això comença fenomenal. Les xiquetes d'avui en dia volen més un gat que un nòvio. Volen més un gat que un nòvio, ha dit? La xicona, quan jo t'anomen el rotllo. Quan jo t'anomen el rotllo i em dediqué per la nit a pintar pels murs del poble, jo em vaig dictar amb tu. Em vols, dius que em vols. I què vols que em casa amb tu? És complicat, això, eh? Ningú pertany a ningú. Aixina cantem la jota, les filles, mares i iaies, que van ensenyant les nens a un món que intenta domar-les. Eres perdigot, eres perdigot, que piques i voles. Eres més bonico, eres més bonico, que totes les coses. Eres perdigot, que voles i piques. No eres tan bonico, no eres tan bonico, t'encala les xiques. Ha estat xulo el vídeo, veritat? Doncs subscriviu-vos a este canal oficial de Family Duo en YouTube per veure com este vídeo molts més.